I ser adolescent és com el moment en què tu decideixes qui ets, què vols fer, fas moltes amistats que normalment t'aguanten per tota la vida, és el moment en què... És com el moment que agafes més confiança amb els amics. És com el canvi més gran. És dels últims moments que pots disfrutar, no? Però encara ser com una mica un nen. Bueno, de gran pots ser un nen també, si vols. Sí, però quan fas adult ja tens més responsabilitats, treballar, cuidar la casa... Crec que jugar és com llibertat, com que tothom pot fer-ho. Com per exemple quan acabes de treballar, tens temps per jugar... Jo crec que és per tothom. No, jugar és una cosa de totes les edats, des de les més grans fins a les més petites. Vols molta intimitat, però a vegades vols estar amb ells. I a la vegada, quan plores, no sempre necessites que et diguin què passa, necessites a vegades I potser estar sol. I potser preferim estar amb els nostres amics perquè, o sigui, ens passa... Les coses que ens estan passant són les mateixes que també els hi passen a ells i estan a la nostra edat. Dos mons molt diferents perquè un adolescent i un adult tenen coses molt diferents però que alhora es connecten per alguna cosa. I que, a més, a vegades tampoc tu no saps ni tu el que vols, no saps ni tu el que necessites. Com et diuen què passa, és com, és que no ho sé. No t'ho puc dir. És com un moment en què tu et vols separar, vols ser tu mateix, vols no ser un fill, vols ser una altra persona, però necessites que els teus pares t'ajudin a fer-ho, o un adult t'ajudi, i és com que molt contradictori el que necessites. Que ens entenguin millor. Si nosaltres tenim una opinió, doncs que, no sé, intentin entendre la millor. Si algú vol anar, com per exemple, al cine amb els seus amics o alguna cosa així, jo crec que els pares a vegades no volen, però per la seva protecció, a vegades els adolescents poden ser més respectuosos per ells i que no cal tanta protecció. Jo crec que has de donar espai, però alhora estar allà per si ho necessiten i no estar tan com a sobre de la persona. Intentar entendre, però també saber quan has de parar. Soc en Jaume Funes, un senyor ja gran que s'ha dedicat tota la seva vida al món dels adolescents, des dels anys 70 del segle passat, que és ben bé prehistòria. La reflexió d'avui té a veure amb aquesta preocupació que suposo com a pares i mares o com a mestres teniu quan un nen o una nena va creixent i de cop i volta dèieu, ai, que entrarà en l'adolescència. I les 7 o 8 idees que us voldria traspassar, la primera d'elles és, atenció, no comenceu a mirar l'adolescència abans que siguin adolescents ja en perspectiva de problema. Moltes vegades a les meves xerrades venen pares o mares molt joves i jo els comento molt joves per lo que en l'actualitat és ser pare o mare que normalment es triga uns anys més que abans. Però són objectivament persones que no poden tenir un fill adolescent. I jo els preguntava, però i per què veniu? I alguna d'elles em deia, és que venim a preparar-nos. Bueno, aquesta no és una bona manera. Ve una etapa meravellosament insuportable o encantadorament difícil, però pensar que el nostre fill, la nostra filla, quan va creixent, entrarà en l'adolescència com una etapa terrorífica, no ajuda. Per tant, primera idea, cal preocupar-se per l'adolescència, però no més que altres etapes de la vida. El que passa és que moltes vegades la preocupació està molt associada a allò que posa en crisi, clar. Un nen de 3 anys, en tot cas, protesta, tira les joguines, no vol jugar amb nosaltres o no vol fer determinada activitat. Un adolescent que planta cara és una altra història. I, per tant, moltes vegades el que a nosaltres ens preocupa està derivat d'aquella inquietud que es provoca, però simplement perquè belluga en la nostra cadira, clar. Vosaltres heu estat adolescents, tots vosaltres, pares o mares, heu tingut adolescència i heu arribat a ser pares raonables. Per què desconfieu tant de l'educació que heu fet fins ara? Certament, la posen potes a l'aire, us donarà la sensació que tot el que havíeu fet fins ara ja no serveix. Però no és cert. El que passa és que l'han de posar en crisi, clar, l'han de posar en crisi. Però no us preocupeu, l'acabaran recuperant, com vosaltres vau acabar recuperant bona part d'allò que va formar part de la vostra educació infantil. El que passa és que
Quan un fill o una filla creix, resulta que nosaltres hem crescut. I si ells són adolescents vol dir que nosaltres ja no som tan joves. I en la mesura que van creixent i van canviant, ens resistim a pensar que han entrat en una etapa de la vida diferent. Recordeu quan anàveu a la classe de P3 o infantil inicial o a P4 o a P5 i la mestra meravellosa us explicava com era el vostre fill o la vostra filla i el que havia de fer i més o menys tothom que no podia quedar malament deia no, sí, el meu fill, sí, recull les joguines. Era fals, però tothom estava més o menys d'acord. Però us explicaven com era i us deien, a partir d'ara eduquem, ensenyem a l'escola d'una manera diferent. Quan arriben a l'adolescència entren en una etapa diferent. Una etapa de la vida diferent que té un criteri bàsic, que és les regles educatives són diferents. I bona part del que fèiem fins ara, com a manera de fer-ho no serveix. Com a valor de fons sí, però com a manera, com a mecanisme, com a forma d'educar ja no serveix. I a vegades els pares i mares que heu crescut aplicant una pedagogia sensata, mirant de ser un veritable estímul a la vida dels vostres infants i adolescents, quan arriben a l'adolescència ja no hi ha manual. Fins ara podríeu llegir tots aquests llibres que acabem escrivint sobre com s'ha d'educar, no s'ha d'educar, si s'ha de cridar, no s'ha de cridar, manuals d'autoajuda relatius, però que amb la infància, com que no protesta gaire, serveixen. Però quan arriba a l'adolescència no hi ha manual, però sí hi ha unes regles educatives, sí hi ha una cosa que hem de tenir clara, algunes maneres d'educar ja no serveixen. I aquesta petita xerrada que comentem no em permet explicar els criteris bàsics, no us quedarà més remei que assistir a algun altre tipus de xerrades, reflexions compartides o llegir llibres i materials, que sí que n'hi ha. Alguns d'ells, com probablement sabeu, m'ha tocat escriure-la a mi. Quan s'acaba la infantesa, arriba en una etapa preciosa, que és la maduresa infantil, i que és nens i nenes de 5è, 6è, de primària, moltes vegades molt colonitzada per la imatge exterior, per les vivències. En un món de mercat acaben vestint-se com teenagers abans d'hora, o ens encanta que els encanti una determinada música. En realitat no són adolescents i han de preservar que tinguin una bona vivència de la seva maduresa infantil, perquè és una etapa especialment apassionant de la vida infantil. Tot mestre de quart, de quint, 5è de primària sap molt bé que és una etapa especialment significativa. Tot i que vosaltres tindreu la sensació que avança en l'adolescència, avancen llenguatges, estètiques, músiques, perquè vivim en un món de mercat en el que dona la sensació que l'adolescència ho envaeix tot. Però estan en la maduresa infantil, estan en la primària, i apareix un fenomen que és que canvia d'etapa evolutiva, progressivament canvia d'etapa evolutiva, canvia de cicle escolar, entra en una etapa escolar diferent. Moltes vegades els pares i mares us preocupeu, dic, a quin institut ho enviaré que estigui tutelat, protegit? I és ben cert que l'educació secundària té unes crisis significatives, una de les quals està associada a la forma com s'organitza l'escola, però és un altre tema. Ja us preocupareu de com contribuir a que l'educació secundària sigui una altra realitat. Però no digueu el que diuen moltes vegades els pares i mares, no, és que des que va a aquesta escola me l'han canviat. No és l'escola, és que ha canviat d'etapa de la vida i està descobrint una cosa per ells i elles meravellosa, que és l'adolescència. I va a l'escola normalment a dedicar-se a practicar l'adolescència. També a estudiar, però d'entrada va a estar allà, a trobar-se amb els amics. Però és un procés que anirà descobrint. I és molt important que tingueu en compte que una bona escola és aquella escola en la que hi ha diverses adolescències. No penseu que el vostre fill és una meravella que amb les males companyies us ho espatllaran, perquè necessiten viure maneres diferents de ser adolescent. La millor adolescència no és la de l'estudiant empollón, no és la millor. Tampoc la del que passa de tot i oblida tot. És una enorme diversitat de temps canviants en el que sempre tindreu la gran preocupació de com els ajudeu, però és un altre tema, com els ajudeu que tingui sentit l'escola en la seva vida. Com sabeu, per pròpia experiència, a l'adolescència hi ha un punt de canvi, d'inici, que és allò de la pubertat. Sempre hi ha hagut pubertat. No sempre hi ha hagut adolescència.
Si encara podeu preguntar als vostres pares, segur que us diran adolescència, ja li dava jo adolescència, callos a les mans tenia jo a la seva edat. Perquè abans només alguns tenien temps per ser adolescents, temps per llegir poemes, contemplar la lluna, dedicar-se a pensar en si mateixos, descobrir els sentiments i les emocions. Això des que els sistemes productius ja no necessiten malveure als 14 anys, des dels anys 70 del segle passat, ha aparegut un temps inevitable en el qual no queda més remei que ser adolescent. Però això observareu progressivament que el vostre fill o la vostra filla és un producte d'una societat que va canviant, que les adolescències es van definint en cada etapa, en cada societat diversa. Però a l'inici el que sempre existia era la pubertat, el canvi. Tothom ha de madurar, créixer, el sistema reproductor ha de funcionar, el seu cos és un desastre. Tampoc m'allargaré, però només un petit punt. Heu d'ajudar a que se sentin bé en un cos que està malament, per dir-ho d'alguna manera. Totes les noies desitgen posar-se la moda mango quan no tenen cap corba en el seu lloc. I tots els nois volen, jo què sé, lligar o sentir-se importants justament quan uns són encara enormement criajos, enormement petits, mentre els altres són els reis del mambo. Són ritmes de canvi diferents que els hem d'ajudar que progressivament entenguin que ja canviaran, que seran diferents, però que això portarà temps. I que per molt que se sentin ara lletjos, desordenats, acabaran sent diferents. Els hem d'ajudar a que no estiguin condicionats per una imatge que defineix avui en dia el mercat o defineix Instagram, que continuarà sent important. Aquests nois i noies també cal tenir present que passaran per etapes diferents. Si algú de vosaltres ja té algun altre fill més gran que ja ha estat a l'adolescència i s'allarga a l'adolescència, segur que us feu la pregunta: i això de l'adolescència quan s'acaba? Mireu ja preadolescència, que és el que ens ocupa ara. Com ajudem en la transició de la infantesa a l'aprenentatge o el descobriment de la condició adolescent. Després hi ha adolescència sensu estricta, 4 o 5 primaveres dedicats a ser adolescents. I després ve una sortida lenta, que depèn de cada societat, que no té res a veure exactament amb la psicologia, òbviament no la té amb la pubertat o amb el desenvolupament biològic, que és quan poden ser responsables i, per tant, quan a poc a poc poden sortir d'aquesta adolescència. Per això existeix la postadolescència. Però és que després ve la joventut, com sabeu molt bé, els joves adults, els adults joves, fins i tot els jubilats joves. Aquí ningú acaba de madurar i, per tant, hem de tenir en compte que aquest final de l'adolescència, en gran mesura, és una qüestió social, una qüestió en la que és possible o no és possible, com fem possible que tinguin possibilitats de decidir sobre la seva vida perquè el seu estat d'adolescent no sigui un estat dependent. Si continuem amb aquesta reflexió, per tant ja tenim un personatge que ha de canviar, que està en procés de trànsit i és important cuidar la transició, ajudar-lo a que progressivament se sentin bé i a que progressivament vulgui canviar, perquè també us trobareu infants amb aquesta idea en la que està associada aquesta reflexió del Peter Pan, pocs, però també us trobareu nois i noies que no volen créixer en el sentit de dir la infància és tranquil·la, l'adolescència, en l'adolescència tindré que decidir. I de fet, quan pregunteu, observeu com són els adolescents, aquells primerencs, les primeres etapes de la vida adolescent, observareu que molts d'elles i d'ells venen a dir bueno, és que ara tampoc són responsables, no queda molt clar això de què vol dir ser responsables, però no m'agobieu, no em feu decidir, no em feu prendre decisions. Trobareu aquesta incertesa de dir fins ara era una mica fotut, però bueno, no em tenia que preocupar. I ara resulta que tinc que començar a decidir i a preocupar-me. Dic això perquè una de les claus d'una bona educació a l'adolescència està associada a assumir que prenguin responsabilitats i decideixen. I decidir vol dir que poden equivocar-se. Vol dir que vosaltres sempre estareu pensant que són molt tendres, que encara són molt crios, que encara no han crescut, però no pot ser. Han d'aprendre a equivocar-se, i aquest és un procés inevitablement de que vagin assumint responsabilitats. I no val aquesta preocupació que a vegades els pares, quan són petits, tenim, perquè quan siguin grans diem, bueno, en aquest àmbit de la vida pots decidir, però en aquest no. I ells diran no. Recordeu que una de les primeres coses que escoltareu és
a casa meva no s'aclareixen. Per una cosa soc gran i diuen que deu ser responsable, l'altra encara em diuen que no, que soc criu, que m'he cregut. No és un problema de compartimentar la vida, és un problema de que tinguin maneres diferents de ser responsables en tot. En tot. No només per estudiar, no només per sortir, no només per connectar-se, no només per anar amb nois o noies. És en tot d'una manera progressiva i no és possible, aquesta manera d'educar en l'adolescència no és possible sense educar en la responsabilitat. Si continuéssim, probablement vosaltres us trobareu almenys en 3 grans reptes educatius, que ara no aprofundiré en cap d'ells, però que m'agradaria fer un petit apunt, perquè si encara no heu tingut fills adolescents, si més no, estones us podeu dedicar a recordar com éreu vosaltres com a adolescents, perquè a vegades ho hem oblidat. Probablement us ajudarà a relativitzar. Però hi ha 3 grans preocupacions o 3 grans aspectes de l'educació en el món adolescent que descobrireu com a novetat i que a poc us descol·locaran. El primer d'ells té a veure amb una nova funció que ara us tocarà exercir. Ara passeu a ser parets del frontó. Ara, una de les utilitats de tenir un pare o una mare, una de les utilitats també de tenir un bon tutor o tutora, una de les utilitats és que serveix per rebotar-se. Per tant, tot adolescent no és problemàtic perquè generi conflictes, perquè la condició adolescent és generar conflictes. De cop i volta us trobareu davant un personatge que us dirà 3 coses. Jo ho sé tot, què m'has d'ensenyar? Tranquil·la, mama, que jo controlo. Òbviament, ni saben ni controlen. I a mi no em passa, li passa a l'altre que és tonto. O per una vegada no passa. Aquest personatge Superman, Superwoman, el teniu davant vosaltres i vosaltres dieu, però què s'ha cregut aquest? Sí, s'ha cregut aquest. Perquè ells tenen tota la vida per davant i nosaltres suposadament no entenem el seu món. Per una de les grans característiques és que a partir d'ara viureu sistemàticament en un temps de conflicte. Perquè necessiten confrontar-se, enfrontar-se a l'adult, xocar amb l'adult, rebotar l'adult. És la manera principal d'afirmar-se. I cal diferenciar conflictes de problemes. Tenir conflictes serà la música que durarà 4 o 5 primaveres mínim. Se'n va reduint. A l'inici, al final de primer d'ESO, segon de l'ESO, hi ha la tira de bronques diàries. Després, a poc, en general, es va reduint. Però no confongueu conflictes amb problemes. No penseu que perquè de cop i volta aquest nen dolç que havíeu tingut fins ara es torna brètol. No penseu que s'ha espatllat o que no, és que us necessita. I aquí us tindreu que aprendre aquelles regles bàsiques que ara no me s'apunto. Tindreu que aprendre que no està xocant amb vosaltres, que quan més l'estimeu més xocarà, probablement. Està xocant amb l'adult que representeu. Teniu que tenir present que no us podeu barallar per tot. Ho sento, si teníeu el món ordenat i creieu que la vida ha de ser ordenada, tenir un adolescent el pot posa potes a l'aire i algunes coses inevitablement són molt poc importants des de la seva perspectiva. Per tant, hem d'aprendre a no barallar-nos per tot. Sabreu molt bé que cada matí abans de sortir de casa hauran aparegut com a mínim una vintena d'ocasions per barallar-vos. Tindreu que escollir. I l'altra cosa que tindreu que descobrir és que no val qualsevol resposta. No val qualsevol resposta. A l'escola saben molt bé que un bon tutor no és el que té autoritat, sinó el que té ascendència. El que és una persona en la que l'adolescent li ha concedit el poder de suggerir coses respecte a la seva vida, no el que té la capacitat de suspendre, fer repetir, expulsar. Per tant, tindreu que aprendre com a ciutadans també que no val qualsevol resposta. No us sumeu als discursos de la societat adulta que sempre demanen més policies, més sancions, més persecució, que no se n'adona que estan al parc per trobar-se i no per fer botellón.
Intenteu descobrir que no val qualsevol resposta, però això és un procés que tindreu que aprendre i que tindreu que compartir. L'altre gran sentiment que tindreu, l'altra gran angoixa serà la dels riscos. Recordeu que us passarà dues coses. De cop i volta, suposo que la preocupació que teniu ara, encara no han començat a ser adolescent, però de cop i volta tindreu aquella vivència, ai, que se m'espatlla en tot el que he fet fins ara per educar-lo bé, per portar-lo no sé on, perquè tingui activitats de tota mena, perquè sigui creatiu, per tot el que m'he preocupat per la seva educació. I ara, qui em garantirà que no acaba sent un desastre? Cada època té les seves preocupacions. Un drogadicte, un delinqüent, alguna vegada no ocupa, en algun moment a vegades jo què sé, un personatge que la lia i crema un contenidor, un fiestero, que sé. Una preocupació. Com acabarà? I teniu que tenir present que certificats de garantia no us podem donar, però teniu que tenir present que depèn de com abordeu aquest procés, acabarà d'una manera o una altra. No és possible ser adolescent sense arriscar-se. Us en recordeu quan dèieu al vostre pare o la mare, quan teníeu 14 anys, no? I li dèieu, ai mare, oi pare, és que a més de l'escola hi ha vida. Vosaltres éreu això que sempre he definit a partir d'una definició d'un propi adolescent, de l'adolescent com un explorador reprimit. L'adolescent és un personatge que s'endinsa en un bosc, sol, sense plànol, sense motxilla, perquè vol descobrir la vida que està a l'altra banda. I darrere seu té una col·lecció de pares i mares acollonits o d'adults acollonits que li van dient vigila, no facis l'altre. L'adolescència és una etapa per descobrir, per experimentar, i aquí vindrà tota la gestió dels riscos, tots els processos de com els ajudem a que aprenguin. Només us aviso, cada vegada que poseu cara d'espanto davant d'una conducta seva, l'adolescent interpreta això deu ser entretingut, deu ser apassionant, perquè la meva mare s'ha posat pàl·lida. Hem d'ajudar-los a gestionar perquè viuen en un món de riscos, han de descobrir i experimentar. Això es grava en dies de pandèmia. I penseu que cada vegada que nosaltres adults parlem de perills, ells descobreixen riscos que no tenen res a veure una cosa amb l'altra. Com és una vida adolescent? Ha de ser una vida enmig de riscos que han d'aprendre a gestionar, perquè la vida és això, d'experimentar, provar. Caldrà que us preocupeu, i aquesta és una regla educativa bàsica, que us preocupeu, de que apareguin altres persones adultes al seu voltant. Vosaltres ja sou pares i mares obligats a angoixar-vos, però necessiten un bon tutor, una bona tutora, un bon educador, un bon animador, que els ajudi també a contextualitzar i a descobrir. Vosaltres, raonablement, us entra l'angoixa del que passarà, però necessiten altres en els quals poder explicar, poder parlar d'allò que van vivint per descobrir què val la pena i què no val la pena experimentar. I finalment hi ha un altre tipus de sentiment, un sentiment últim, que a vegades ens xoca, que a vegades la gent gran, com que ha patit, no sempre tots han patit o hem patit, però que els molesta molt, que és que tindrà un personatge que desitja ser feliç. I que us dirà sistemàticament és que l'adolescència és una etapa per ser feliç. Aquests dies de tancaments, de limitacions, de no poder sortir, d'estar acotat, ells repeteixen la vivència de dir, i jo com puc ser feliç? Perquè és que has de ser feliç. I us costarà molt ajudar-la a dir, bueno, però no cal que et veguis la felicitat en un estiu, la podem repartir, no? Però és que és com si el món s'acabés i necessitem una vivència que moltes vegades està condicionat per un món de mercat, per un món en el que és obligatori passar-s'ho bé, però que l'essència de la condició d'adolescència és intentar ser feliç, descobrir com. I aquí vindrà tota una altra llarga discussió, reflexió al voltant dels sentiments, les emocions, les vivències. Estareu vivint amb un personatge que és una olla a pressió de sentiments i vivències que no sabreu si toca tempesta, toca calma, i que cada dia estaran contínuament en allò, una muntanya russa de vivències i emocions. I caldrà que acabeu descobrint
Quina és la proximitat adequada? La primera cosa que descobrireu, òbviament, és que ara no acceptem que els doneu petons, però pobre de vosaltres que no intenteu donar-li un. Necessiten petons, però no acceptaran que li doneu un petó. Si pregunteu amb ells, descobrireu que necessiten que estigueu al seu costat, però que no us fiqueu a la seva vida. Donar la seguretat de que esteu disponibles. Esteu al costat. I voldria anar acabant amb una última reflexió. Ve una etapa en la que no podreu demanar a ningú que us doni una llista d'allò que és normal, no és normal, allò que es pot esperar, no t'esperar. Són adolescents i us tindreu que acostumar a llegir la seva vida en clau adolescent, que no és justificar la seva adolescència. Jo m'he passat tota la vida intentant ajudar adolescents i adolescents amb moltes dificultats. Però quan diem comprendre l'adolescent és descobrir els seus arguments, la seva lògica, que no és la nostra. Descobrir les seves maneres d'entendre el món. Però us tindreu que dedicar a la gramàtica i tindreu que aprendre a conjugar almenys 5 verbs. El primer d'ells, aprendre a mirar. La majoria de les adolescències problemàtiques són adolescències mirades amb problemes. Per això no servim la meva professió, perquè molts dels meus col·legues els miren a partir d'un manual de diagnòstic, unes etiquetes de trastorns mentals, i tots estan per tancar-los. No, heu d'aprendre a mirar, a mirar, a mirar. La poca estona que estigueu amb ells, poseu cara de mirar. Tindreu que aprendre a veure, a descobrir, a veure, a enterar-se de què va la pel·lícula. No a buscar problemes, a veure vides. Tindreu que aprendre a observar i tindreu que compartir amb l'escola en què sigui què és significatiu i què no en la vida d'un adolescent, a què has de donar importància i a què no. Tindreu que aprendre un verb complicadíssim que és preguntar. I molts de vosaltres direu, però si fins ara parlàvem de tot i ara no em parla de res, no m'explica res. És que han canviat les regles. Ara parlarà amb altres amics, parlarà quan més te ho esperes, sempre parlarà en moments imprevisibles. I en algun moment, quan intentes aclarir-ho, hauràs d'aprendre algunes regles, alguns dels llibres. Per exemple, no estimen quan més ho mereixo perquè és quan més ho necessito. Hi ha tot un capítol que es diu decàleg de com preguntar a un adolescent i obtenir alguna informació útil. Aprendre a saber preguntar quan, en quin moment, a no convertir la casa en una comissaria. Per això és un verb que tindreu que aprendre a conjugar. I finalment hi ha un altre verb, un últim verb, que és saber escoltar, saber escoltar. Poseu l'orella. Mireu de descobrir, no busqueu problemes. Escolteu vides, poseu l'orella i mireu d'escoltar. No passa res. Quan es fan adolescents, hi ha 2 verbs inevitables, o 2 virtuts, o 2 paraules, no sé com s'haurien de definir, que us tindreu que acostumar a repetir contínuament, i una actitud inevitable. Les 2 paraules són paciència, paciència, tones immenses de paciència, s'esgotaran, i esperança. Penseu que no podeu traspassar la idea que són un desastre, penseu que ningú canvia si ningú espera que sigui diferent. I això mateix que us deia de la pubertat, del canvi del cos, de com els convencem de que poden canviar i seran diferents, també serveix per la resta de la vida. Com traspasses la idea, malgrat la desconfiança interna que tens pels desastres i preocupacions que estan vivint, com traspasses la idea, continua esperant que seràs una meravella. La seva meravella, no la que tu has esperat d'ells i d'elles. Tones de paciència, dosis immenses d'esperança. I recordeu, i aquesta sí que és l'última paraula, conviure amb adolescents fa rejuvenir. Obliga a descobrir la vida d'una altra manera. I cada dia, si teniu curiositat, si no us heu tornat un viejo cascarrabias com un servidor, descobrireu que cada dia porten alguna perspectiva de la vida que nosaltres ja madurats hem acabat perdent. Viureu una aventura amb personatges encantadorament insuportables que encara us necessiten. Que vagi bé l'aventura de descobrir l'adolescència junt amb els vostres fills i filles.